El Puig de Santa Maria ha sigut el lloc triat per a celebrar la tercera escapada comarcal organitzada pel periòdic El Meridiano, amb la col·laboració d'Apunt i Caixa Popular. El Meridiano celebra el seu 10è aniversari i ho fem vertebrant la comarca i donant a conèixer el nostre patrimoni. Per això, al llarg d'aquest any, farem 8 escapades, intercanvis on veïns de l'Horta Nord visitaran pobles d'Horta Sud i veïns de l'Horta Sud visitaran pobles de l'Horta Nord. De bon matí, un autobús ha traslladat un grup de veïns de Torrent perquè descobriren els tresors històrics que envolten aquest estimat municipi de l'Horta Nord. Un patrimoni, una història per descobrir i per gaudir sempre, i és un patrimoni, una història de futur sobretot. Tot arranca des del moment en què Jaume I conquereix València des del Puig. Van evolucionant aquestes arrels fins al segle XXI. Per tant, tot valencià deu de vindre així al Puig de Santa Maria. 10 anys acompanyen ja la història del Meridiano i quina millor manera de celebrar-ho que posant en valor tot el nostre territori de nord a sud i, per descomptat, de sud a nord.